Hola, bona tarda. Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes a aquesta última sessió de la jornada inaugural del REACT, d'aquestes jornades de reactivació econòmica a Barcelona, amb les quals, com s'ha explicat aquest matí i a la sessió anterior també, el que volem és posar a debat, confrontar, compartir experiències també en relació al que és el desenvolupament de l'economia, el desenvolupament de l'ocupació, com impacta la innovació, la tecnologia, amb el que és el desenvolupament d'una ciutat, en aquest cas de Barcelona. Tenim alguns projectes que aniran sortint al llarg d'aquestes jornades, que tots tenen a veure, en general, amb economia i ocupació, i en concret algunes experiències que avui volem explicar també, que tenen a veure amb això que en diem economia de proximitat. Abans d'entrar una mica amb el debat i introduir una mica millor la sessió, deixeu-me que presenti els ponents, les ponents que ens acompanyen. En primer lloc, aquí al meu costat, l'Elisabet Viladecans Marçal, és catedràtica d'Economia de la Universitat de Barcelona. Elisabet, ella està especialitzada i dirigeix la càtedra d'Economia Urbana i el programa de recerca Ciutats de l'Institut d'Economia de Barcelona. És investigadora associada amb altres centres també internacionals, com la Universitat de Califòrnia Irvine, dels Estats Units, i publica recerca també des de fa molts anys al voltant del que són les ciutats i la seva economia. El Guillem Llorenç. Guillem, bona tarda. Bona tarda. President de l'Associació d'Economia Social de Catalunya, AESCAT. És soci fundador i president de la cooperativa CEPRA. És diplomat en arquitectura tècnica i tècnic superior en prevenció de riscos laborals. Fou escollit copresident de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i és president també de la Confederació de Cooperatives de Catalunya. President de l'Associació d'Economia Social de Catalunya, que aglutina tot el que és el cooperativisme, l'economia social i solidària, el mutualisme i el tercer sector. Al seu costat ens acompanya també Hila Oren. Hi, Hila. Good afternoon. Thank you for joining us. Des de l'any 16 és CEO, l'editora general de la Tel Aviv Foundation, que és una entitat que es dedica sobretot a captar donacions per desenvolupar projectes público-privats o d'interès de la ciutat. És impulsora del desenvolupament de ciutats, especialment de Tel Aviv, des de fa molts anys. Va crear l'Agència Municipal de Cultura, va crear també l'Agència de Desenvolupament Tel Aviv Global i està especialitzada també en temes d'innovació, tecnologia i turisme també. I va ser també la directora general de l'entitat que s'ocupava de comissariar el centenari de la Fundació de la Ciutat de Tel Aviv. I finalment, la meravella és Rojo, Mavi Rojo, que crec que la coneixeu tots. Ella és llicenciada en Ciències Econòmiques, senyor executiu per ESADE. Entre d'altres coses, i crec que és un dels principals motius pel qual molts estem aquí també, és perquè va ser, en el seu moment, tinent d'alcalde i regidora de l'Ajuntament de Barcelona, de l'àrea d'Economia i Ocupació, presidenta, fundadora de Barcelona Activa, en el temps de l'alcalde Pasqual Maragall, i durant els seus 20 anys, precisament, van tenir la visió de poder posar al servei d'aquesta ciutat un instrument com Barcelona Activa, amb la vocació, precisament, d'intentar impulsar l'ocupació a través de la formació, entre d'altres coses, de potenciar la creació d'empreses. En aquell moment potser no es deia tant emprenedoria, com ara sí que es diu, però estava una mica en el debat també, i començar també a visibilitzar i acompanyar les trajectòries de les dones en el món professional. A més a més, després va ser secretària de Treball del govern de José Luis Rodríguez Zapatero i va ser també directora general d'Economia Social de la Generalitat de Catalunya. Actualment és presidenta de la cooperativa Abacus. Com veieu, tenim un panel divers. Abans ho comentàvem amb la Mavi, és molt divers. Per què? Perquè quan parlem d'economia de proximitat parlem de moltes coses. A les sessions d'aquest matí i les que veurem aquests dies, parlem d'economia del coneixement, molta economia del coneixement, que és un dels claims, dels motius pels quals volem que es conegui Barcelona aquí i arreu també, i pel qual tenim més actius. Estem parlant també i parlem d'economia del visitant i tot el que té a veure amb el turisme, l'oci, la gastronomia, l'esport també, i parlem d'economia de proximitat, que també són conceptes que s'han començat a introduir darrerament, els darrers anys també, i que ens permet precisament complementar aquesta vocació de ciutat global que té Barcelona amb l'atenció als barris i als districtes. No ens podem plantejar un Barcelona Green Deal, una estratègia de desenvolupament equitatiu, competitiu, sostenible
i amb una visió internacional i internacionalista, si no prenem atenció també al que són la realitat dels barris i dels districtes. Com intentem reduir les desigualtats, no només personals, sinó també territorials, que formen part d'aquestes bretxes. Les ciutats en general, la nostra també, no es modifiquen només a partir de la transformació urbana, que evidentment és fonamental. La transformació urbanística es transforma a partir també del que és l'educació. Sabeu també que està darrerament bastant de moda els conceptes de ciutat educadora. Es transforma amb la formació, es transforma amb un desenvolupament econòmic, amb la creació d'empreses plurals, diverses, i una economia que pugui tenir el seu sentit també a tot arreu. Quan parlem d'atracció d'inversions, quan parlem d'atracció de grans empreses, volem també que aquests projectes, aquestes empreses que aterren aquí, tinguin un sentit pel conjunt de la ciutat. Evidentment, creant llocs de treball de qualitat, i per això estem intentant desenvolupar també sectors estratègics, però a més ho volem fer deixant un pozo en el que són barris i districtes. El mapa que s'ha explicat aquest matí, que ha explicat el primer tinent d'alcalde, en el que presentava diversos projectes i zones de territori, també a la sessió de reeconomitzar el centre, en què hi havia bastants projectes centrats bàsicament al districte de Ciutat Vella i la banda de litoral, el que pretén és explicar com podem anar transformant aquesta ciutat també amb equipaments que efectivament, com dèiem, han de servir per atraure inversions i crear ocupació de qualitat, impulsar la tecnologia, la innovació, la ciència, però que a més han de ser equipaments icònics en termes de ciutat a nivell internacional, però també que siguin icònics pel que suposa l'economia al voltant dels barris i districtes. Crec que un dels exemples que millor estem explicant darrerament, o així ho intentem, i aquest matí era una de les sessions, és per què volem reeconomitzar el centre. Volem reeconomitzar el centre precisament a partir de diversos equipaments, però un edifici icònic com el de Correus, precisament amb aquesta voluntat també de que sigui un pol tractor d'activitat econòmica, on la gent que viu i que treballa, no només la que ens visita també, tingui una activitat econòmica ordinària, no vinculada només a un tipus d'activitat, potser en aquest cas la més turística. Això volem que passi a barris i a districtes, i de fet fa molts anys que l'Ajuntament de Barcelona també va impulsar una política de descentralització municipal també, de serveis, i es va dotar de pressupost i d'una estructura als diversos districtes. De tot això en parlarem una mica. Deixeu-me que comenci explicant quatre dades i tres exemples de projectes, i crec que ens ajuden a situar una miqueta el per què volem parlar i parlem d'economia de proximitat. Un primer, a nivell de context socioeconòmic. La ciutat es parteix, la treballem d'alguna forma, fem intervenció en funció de els districtes que estan per sobre o per sota de renda mitjana. Hi ha 6 districtes que estan per sota del que és la renda mitjana de ciutat i 4 que estan per damunt. Aquests 6 que estan per sota representen el 62% de la població. Per tant, pràcticament 2/3 de la població no tenen la renda mitjana, estan per sota de la resta. I això vol dir que, a més, en part d'aquests districtes, 23 barris concretament, són els que estan en condicions més negatives i són barris menys benestants. La renda mitjana disponible de les llars a la ciutat va ser de 21.484 euros fa 3 anys. El salari mitjà està al voltant de 31.000 euros. I observem que, a més, ja la bretxa salarial és també territorial, perquè és més elevada en districtes amb els salaris més elevats. A nivell d'atur, les dades que hem vist els darrers mesos, hem vist que Barcelona és de les ciutats, la ciutat d'Espanya, que s'ha recuperat més ràpidament també després d'aquest context de pandèmia. I les dades són molt bones. Estem pràcticament en plena ocupació, un 6% més o menys els darrers mesos de taxa d'atur, però hi ha, i per tant són casos personals, gairebé 65.000 persones que no tenen feina. Els 6 districtes amb menys renda concentren el 72% de les persones aturades de la ciutat. L'impacte de la Covid, evidentment, ha condicionat coses també, però més enllà d'això. Hi ha un altre indicador que l'hem mirat molt, el de la recuperació comercial, perquè el comerç, després en parlarem, fa barri, fa districte, fa cohesió social també. L'índex de recuperació comercial després d'aquests 2 anys de pandèmia de Covid està ja al voltant pràcticament del 115%, depenent dels barris i districtes. Curiosament, 2 dels districtes que sempre han tingut més activitat econòmica han trigat més a recuperar-se. El seu comerç ha trigat més a recuperar-se, estava per sota de 100, que són l'Eixample i Ciutat Vella. Fins abans de la pandèmia això no hagués passat. En canvi, el districte com Nou Barris va ser el primer que va recuperar la seva activitat comercial. Una altra dada que quan les hem estat analitzant també ens posava algunes coses en evidència.
Els quatre districtes amb la renda per sobre de la mitjana concentren més activitats tècniques, financeres, de serveis a les empreses, i activitats sanitàries i d'educació. El segon grup, els altres sis districtes, presenten valors més alts amb activitats com la indústria, la construcció, el transport i el magatzematge. D'alguna forma, fins i tot podríem dir que districtes, Eixample, Sarrià, Sant Martí, concentren l'economia del coneixement. Pràcticament el 60% d'aquestes activitats es concentren en aquests tres districtes. Per tant, l'economia del coneixement, Barcelona, ciutat de l'economia del coneixement, està concentrada en tres districtes. Crec que són dades interessants que ens fan veure també per què hem d'apostar per aquestes polítiques de reequilibri territorial. I després, per acabar de situar una dada molt genèrica, o les dades molt genèriques, quan nosaltres posicionem Barcelona també a nivell de les grans ciutats globals, els rànquings internacionals ens diuen que Barcelona és una de les 20 ciutats més competitives a nivell global, que està molt ben posicionada, el 3, el 5, el 7, tant és, a nivell com a hub científic, com a hub tecnològic, com a hub digital, que entre les millors ciutats a nivell de qualitat de vida, etc etc. Però com hem vist amb les dades i els indicadors anteriors, en clau de ciutat també, una part d'això, d'aquestes dades, no les percep una part de la població d'aquesta ciutat. Per tant, és molt important també que parem atenció a la proximitat. Tres o quatre projectes, i entrarem en el debat, amb els quals nosaltres, més enllà de treballar holísticament en diversos àmbits de l'Ajuntament i amb diversos serveis, estem intentant impulsar doncs, aquesta economia de proximitat. Un és el projecte que en diem Amunt Persianes, amb el qual hem intentat també, estem treballant en Foment de Ciutat, estava l'Anna per aquí també abans, estem intentant també impulsar el que és l'activació de locals en planta baixa. L'Ajuntament està impulsant una cartera pública de locals en planta baixa en la que instal·larem activitat econòmica. Activitat econòmica que sigui viable, que sigui sostenible i que ajudi a ser també una miqueta, a ser possible, tractora de l'activitat econòmica al seu voltant. Estem intentant impulsar també un projecte d'innovació al comerç. Quan parlem de la digitalització del comerç, no parlem només d'un comerç que ha de ser digital en el sentit de tenir uns ERPs, començar a tenir una pàgina web, començar a vendre online, entrar en l'e-commerce, sinó que la pròpia experiència física, de la botiga física de proximitat, ha d'estar digitalitzada. S'ha d'innovar també perquè l'experiència d'usuari i la millora del model de negoci sigui, diguéssim, també doncs, per les botigues dels nostres barris i districtes. Hi ha un altre projecte també que té a veure precisament amb l'ordenació d'aquesta activitat econòmica, que és tota l'estratègia de distribució urbana de mercaderies. Darrerament, el comerç electrònic, evidentment, doncs, ha crescut molt. Sempre la regulació, no? la llei, els que som juristes sempre diem que va per darrere la realitat social, però com a mínim s'ha d'intentar posar una estratègia i ordenar-la també perquè aquesta distribució sigui igual, ordenada, no afecti ni a la habitabilitat ni a l'activitat econòmica. Hi ha altres projectes, mercats a Barcelona. Els mercats de Barcelona, després en parlarem també, és segurament la millor xarxa de mercats del món o una de les millors del món, centenària, té una estratègia també precisament per treballar la innovació, la digitalització, la professionalització i aquesta capil·laritat a nivell de districtes. O en un altre àmbit, que no és tan econòmic, però que té a veure, doncs, projecte com el Barcelona Districte Cultural també, que el que intenta és desconcentrar d'alguna forma les certes activitats culturals i, per tant, aprofitar els actius que tenim a la ciutat. De tot això i d'altres coses en podem parlar, eh? Obrirem una miqueta pas al debat i crec que el primer de tot és que intentem entendre o explicar què és l'economia de proximitat i cadascú de nosaltres ho pot veure de forma diferent. Per nosaltres l'economia de proximitat és allò que permet cohesionar barris, districtes, la ciutat en general, a partir d'estratègies que són globals, que quan parlem de digitalització, d'innovació, de tecnologia, ens serveixi també perquè això baixi a la ciutat, que quan parlem de marca de ciutat hi hagi un benefici tangible també pels ciutadans del conjunt dels nostres barris. Però és veritat que hi ha mirades diferents i també aproximacions diferents sobre el que és l'economia de proximitat. Aquesta és la primera pregunta. Com veieu vosaltres el que és l'economia de proximitat? Què enteneu vosaltres i on fiqueu l'accent? I la Mavi Rojo em demana la paraula, per tant, comencem per allà i farem un primer torn, seguint l'ordre. Mavi. Sí, bueno, he fet així, però... proximitat és el contrari de llunyania, no? Llunyà, proper. Jo crec que vivim moments que el que ens toca és gestionar la complexitat i gestionar contradiccions. Això no vol dir que gestionem de manera contradictòria, sinó que
el que aparentment poden ser contradiccions, proper i lluny, o el que pot ser una contradicció, que és digital presencial, ho podem gestionar d'una manera que sigui coherent. Bueno, per respondre a la pregunta, jo crec que hi ha tres coses que caracteritzen l'economia de proximitat i crec que Barcelona ha fet una aposta per l'economia de proximitat fa temps. I són tres aspectes. L'aspecte físic, és a dir, la distància, l'aspecte de la cohesió, de l'articulació social i l'aspecte de l'aplicació de resultats. Molt breument voldria relatar les tres qüestions. No? És a dir, les ciutats especialitzades, les ciutats extenses, fa molt temps que hem descobert que són insostenibles. Necessitem ciutats que siguin relativament denses o adequadament denses, però sobretot necessitem ciutats que siguin d'usos múltiples, que siguin d'usos mixtes, ciutats on, a més de residir o de dormir, es pugui treballar, es pugui comprar, es pugui gaudir, es pugui passejar. Això que ara diuen la ciutat dels 15 minuts, que no sé si són 15 o 45, però en tot cas és a prop. Bueno, la distància física influeix en aquesta qüestió de manera molt significativa, però a la vegada incideix en la millora de la sostenibilitat mediambiental perquè, evidentment, redueix substantivament els desplaçaments. Però, a més, la distància, a més d'afavorir aquesta mixtura d'usos i aquesta reducció, crec que aporta una altra cosa, que és que, com la implicació del territori és més evident, li dona vida al paisatge i diversitat al paisatge urbà. I a mi em sembla que el paisatge urbà és fruit de la identitat d'una ciutat, de la identitat d'un territori. Per tant, primera qüestió. La distància no és només proximitat o llunyania, sinó és aconseguir que hi hagi pluralitat d'usos, que hi hagi realment reducció de desplaçaments i que hi hagi vida a la ciutat, llum, paisatge urbà. La segona qüestió, que potser és menys habitual quan parlem d'economia de proximitat, però tu ho has citat ara, és la cohesió. Clar, si jo vaig a comprar en un lloc de manera recurrent, és més fàcil que les respostes que em donguin siguin més personalitzades. És més fàcil que la solució o els serveis que em donguin siguin més adequats. La recurrència és molt important. Però també és molt important per la coherència que si jo comparteixo el mateix context social que el que em dona un servei o em ven alguna cosa, participo i m'implico en aquest canvi del context social. Per tant, la coherència de la manera de relacionar-nos, tant per recurrència com per proximitat, ens fa que ens impliquem més en un territori. I no només això, que també afavoreix el que fem coses conjuntes. Els centres comercials a cel urbà són un exemple per mi claríssim de com es pot fer un territori una complementarietat. O quan ara, per exemple, vosaltres des de l'Ajuntament heu dit és que si animem la cultura o el turisme però no animem el comerç, resulta que ens falta una pota, la cooperació transversal. Bueno, i la tercera, perquè no em vull allargar, que crec que és molt important i potser es parla menys. Com s'obtenen els resultats i com s'apliquen? I jo crec que quan l'aplicació dels resultats va al territori, és més economia de proximitat. Per això penso que l'economia social és una gran contribució a l'economia de proximitat en la mesura en què té en compte i fa possible que realment hi hagin resultats, perquè si no hi ha resultats no es poden distribuir, i s'apliquin al territori i s'apliquin a les persones que hi participen. Així que l'aplicació de resultats, per mi, també té molt que veure amb la deslocalització. És més difícil que aquelles empreses vinculades a la proximitat es deslocalitzin. Així que em quedo amb aquestes tres idees. Proximitat és distància, sí, però és també cohesió i és també aplicació de resultats. Has introduït ja alguns temes, Gila? Has introduït varios temes, gràcies. Gila, tiene la palabra. Per a mi, l'economia local... Local economy is a very
es una imagen que me resulta muy sencilla. Es lo que ves fuera, en tu barrio, el peluquero, la boutique de belleza, la tienda de reparación de bicicletas, ver a la enfermera que va a trabajar al hospital que tienes junto a casa, ver al profesor que va a trabajar al colegio que tienes cerca de casa, el policía que va a trabajar también en el barrio. Todo tiene que ver con esa cercanía. Es parte de nuestro ADN, porque la economía local en Barcelona será diferente que la economía local en Tel Aviv y que la economía local en los Alpes, que ahora lo que hacen es esquiar, porque la actividad del esquí atrae mucho movimiento, en cambio aquí no. Por lo tanto, cualquier cosa que cree trabajo, que creen lugares donde las personas puedan trabajar en su misma zona. Por ejemplo, esta mañana fui a pasear y las únicas tiendas que estaban abiertas eran las de alimentación, bien sea supermercados, cafés, bares, pero no se podían ver tiendas de calzado, por ejemplo. O esto sí que se puede ver en los centros comerciales, pero no por donde yo estuve paseando. Y creo que esto es algo que es una responsabilidad nuestra, ayudar a que haya pequeño comercio, a que hayan pequeños emprendedores que trabajen en estos lugares. Y con esto también abordaré otra cuestión que tiene que ver con los espacios públicos donde nos encontramos con la gente a nivel de la planta de la calle, a nivel de calle. Nos queremos ver unos a otros. Hemos estado 3 años casi metidos en casa con el confinamiento y necesitamos vernos, intercambiar ideas, y si queremos que cambie la economía y mejore, es importante que todas estas tiendecitas estén abiertas. A veces no están abiertas debido a la fiscalidad o regulaciones, reglamentos. Esto tiene que ver, esto es nuestra responsabilidad como administradores de la ciudad, quitar burocracia y facilitarles el hecho de que puedan estar abiertos, aunque sean tiendas pequeñas, empezar a promover que se muevan las cosas, dar a la población la oportunidad de empezar a moverse de un lado a otro, de tener sus pequeños negocios, y luego pasarán más cosas. Gila está desarrollando una teoría que más nos va a explicar más, que es la de las ciudades ergonómicas. Es un concepto que lo acabo de escuchar hace no muchos días y seguro que más adelante durante el debate nos lo podrás explicar un poco mejor. Sí, las ciudades ergonómicas es lo mismo que una silla ergonómica que se ajusta a ti, a tu cuerpo. Lo mismo con la ciudad. La ciudad necesita ajustarse a nosotros como ciudadanos. No puede simplemente ajustarse porque presionamos un botón. Es la responsabilidad nuestra como administradores de la ciudad, es hacer un poco que las cosas casen, rellenar los espacios en blanco, asegurarnos de que todo esté ajustado en la ciudad. Y para ajustar todas estas cosas necesitamos abrir los espacios públicos. Hace 10 años no podíamos ni siquiera imaginarnos a las áreas de coworking, de trabajo compartido, y ahora existen y estamos acostumbrados a ellos. Ahora tenemos que hacer que los espacios abiertos los compartamos todos. Podemos tener espacios para oficina en el exterior, todo lo que se nos ocurra, incluso las escuelas, las clases se pueden hacer fuera. En Tel Aviv está funcionando. Les invito a que vengan si quieren observarlo por ustedes mismos. Pero es importante adaptarse a lo que la ciudad necesita y tener en cuenta el ADN de cada ciudad. Guillem, seguint amb aquesta idea, no, una mica la teva visió del que és l'economia de proximitat també, que segons com podria semblar que de vegades pot contraposar, no, el debat en si és una economia pensada per les persones o una economia que no pensa en les persones. La Mavi contraposava, no, la proximitat amb la llunyania, i en aquest cas també de contraposar-la amb la hiperglobalització, no, amb totes les conseqüències d'un sistema que és molt capaç d'augmentar un PIB, però també
tal com comentaves tu al principi, de fomentar les desigualtats socials o estar en unes situacions, unes taxes de pobresa d'una quarta part de la població. Per tant, m'agrada també fer la contraposició a aquest model d'hiperglobalització. No? Més ara, en un moment on després d'una Covid i d'una guerra a Rússia ens adonem que tenim la producció a milers de quilòmetres, i no només la producció, sinó també les primeres matèries o l'alimentació a Ucraïna, i que de sobte ens entenem que tot el nostre blat de moro o altres cereals venen de molt lluny, no només els que mengem nosaltres, sinó que els que menja tot el món agrari del nostre país, no? tot el bestiar. Per tant, la situació de la hiperglobalització porta a situacions molt, molt preocupants. I sí, parlem de proximitat, quan parlem de comerç, quan parlem de la vida als barris, la dinamització social i aquesta cohesió social, però també crec que des de l'economia de proximitat hem de ser capaces de donar resposta, i hi ha respostes ja que són vigents, a situacions que actualment són molt preocupants. No? Parlem de la sobirania energètica, per exemple, no? Com des de les comunitats energètiques locals som capaços de traslladar aquesta energia que estem important i estem produint molt lluny, i som capaços de transportar-la cap aquí. Parlava abans de la sobirania alimentària, evidentment els circuits de proximitat curts i tot el que implica des del punt de vista energètic i ecològic l'està transportant totes aquestes coses a molta distància. I del que són també la democratització dels béns i dels serveis essencials. Parlàvem abans de la Covid, un moment on ens adonem que tot l'espai i el model reproductiu, tot l'espai de cures, entra en jaque. No l'estàvem tenint en compte, l'estàvem plantejant d'una manera totalment alternativa al model productiu, i per tant també crec que des d'aquesta economia de proximitat hem d'incloure les persones. No? Quan parlem d'economia social i solidària en el nostre cos, sempre posem les persones al centre, i per tant és molt difícil quan parlem d'aquesta proximitat no vincular-ho d'alguna manera cap aquí. I quan parlàvem de persones i parlàvem de proximitat, a mi m'agrada, la proximitat pot ser física, però també pot ser efectiva. No? Vull dir, una abraçada és proximitat, i l'economia crec que s'ha de repensar de manera que realment estigui pensada per satisfer les necessitats de les persones i els problemes de les persones. Per tant, hi ha una necessitat de modificar l'economia cap a aquesta resposta directa a les necessitats de les persones. Per tant, fer un incís en aquest sentit. No, no només la proximitat la tinc a prop, sinó que la tinc a prop des del punt de vista efectiu, donant les respostes que realment la gent necessita. Per tant, una economia arrelada i vinculada al territori, on les persones s'empoderen i es cohesionen gràcies a aquesta dinamització de l'economia. Ja has fet esment, diguéssim, a una altra, no?, d'aquestes visions del que tenim sobre l'economia de proximitat. Aquest matí parlava també del que és una ciutat, construir una ciutat d'escala humana. José Moisés Martín, també, quan estàvem parlant en el pànel sobre Ucraïna, parlava també d'aquesta autonomia estratègica que vol aconseguir Europa. I ahir mateix al Congrés Fira Advanced Factories, sobre la nova indústria també, s'explicava tant des d'Acció com des de la Secretaria General d'Indústria i Pime del Govern Central, aquests conceptes i aquesta necessitat de tornar a parlar d'aquest tipus de sobiranies industrials, que comencen a ser conceptes que sumem a altres, que tu has esmentat, com la sobirania alimentària o la sobirania tecnològica, que també és una de les que fa uns quants anys estem parlant. No? Aquesta contraposició de lo global amb lo local, que dèiem abans si era la paraula local o no, que jo crec que està perdent desús. Elisabet, com la veus? Aviam. Primer de tot, això d'economia de proximitat, si em deixes reprendre el fil, sí. Si aneu a buscar, això fa molts anys que existeix aquest concepte, passa que ara s'ha posat de moda i l'Ajuntament ja el va veure ja fa anys. Perquè ja veureu que ja fa anys que esteu darrere d'això i sembla que no ho dius i ja ho explicaré jo si no ho expliques tu. La idea és dir, s'ha de poder viure, treballar, gaudir del lleure i comprar a una distància petita. La clau, a dir la Mavi, quina distància? Hem dit 15 minuts, és impossible. És a dir, perquè ens carregarem la ciutat. Perquè la ciutat de Barcelona el que té és una empenta perquè és gran, perquè té economies d'aglomeració, perquè té escala. Per tant, no podem crear Barcelones petitones perquè ho faríem malament. Hem d'anar a buscar el que és global, i per tant, atreure el talent, el coneixement, això hem d'anar a lo gran, però cal cuidar lo petit. I per tant, penso que no és contradictori el que estem dient aquí i que es pot fer a la vegada. Aleshores, s'ha de fer molt de compte perquè hi haurà barris de Barcelona, tu ho has explicat, les disparitats de renda per càpita dins de Barcelona són molt més grans
que entre les ciutats, entre les regions. Tenim gent amb molta renda per càpita a la vora de gent amb molt poca. Si no ho fem bé, això, els barris més, diríem, més febles ho poden passar molt malament, perquè fer una economia pròxima a un barri que les coses van bé és molt fàcil. Les botigues aquestes boniques sortiran molt fàcil, però són molt cares. Al tanto, eh? Aleshores, per què dic això? Hi ha una cosa que diu Estratègia de Desenvolupament Econòmic de Proximitat de Barcelona Activa, que va posar en marxa, si no m'equivoco, el 2018. És a dir, abans de la Covid, que és el que ens ha obert els ulls, abans de la idea aquesta de que el canvi climàtic que ja hi era ens ha de fer anar amb compte com ens ho hem, a Barcelona Activa ja vau fer un document, que me l'he mirat amb molt d'interès, intentant vetllar perquè aquells barris més desfavorits tinguin accés a això. Vale? Jo volia posar un valor perquè m'ha semblat que, o per modèstia o pel que sigui, no ho has dit, i em sembla que és molt important explicar-ho. No ho he dit perquè esperava realment que és el que hem dit. Expliqueu vosaltres el que fem nosaltres també. Bueno, no, perquè jo, bueno, ens vas enviar un document, jo he fet els deures, dic, ja, amb què puc trobar? I dic, ostres, està molt ben pensat. Perquè el risc de voler anar a models que ens sonen molt bé, París, 15 minuts, o estar en València, no és, des del meu punt de vista, no és factible. No és factible. I si ho fem malament, alguns barris en sortiran bé, els que ara ja estan bé, i els que estan patint una mica patiran molt més. Per tant, s'ha de ser molt, molt hàbil, i penso que ho esteu fent, de combinar la idea del que ha de ser global amb el que ha de ser local i cuidar sobretot els barris que més ho necessiten. I penso que les idees que ha donat el Guillem són clares, no? El tanto a la proximitat, el tanto als més febles. Mm-hmm. De fet, aquí, algunes de les coses que estan sortint forma part d'aquests debats que anem tenint mica en mica i que és veritat que quan ens emmirallem en altres ciutats pensem que a vegades tot és extrapolable i no ho és també. El debat de la ciutat dels 15 minuts. No? Segurament Barcelona ja és una ciutat en la que pots fer les coses a 15 minuts o a 30 minuts per entendre'ns. Mm. Però és veritat que si, comentàvem, no? Si ho mirem a nivell metropolità i comparat amb altres grans ciutats globals amb les que ens comparem, almenys a efectes europeus, home, la nostra regió metropolitana té la més propera 3,5 milions d'habitants, 5, si agafem la segona corona, ens movem d'una ciutat a l'altra, d'extrem a extrem, pràcticament a potser 45 minuts, mentre que altres ciutats també, París, Londres, sobretot, quan es mira i es puja una miqueta el focus a dalt, doncs veus que la regió, el gran París, el gran Londres, és molt gran, són regions que tenen més de 7-10 milions d'habitants també, on les distàncies són llarguíssimes i és veritat que allà és normal que es comencin a plantejar aquesta ciutat dels 15 minuts, perquè les distàncies són llarguíssimes. Com veieu aquest debat dels 15 minuts també? I realment, si els 15 minuts, que té avantatges i que per tant ens pot permetre, diguéssim, doncs una facilitat de vida i de treball en un entorn relativament proper, no és per una altra banda també un element que ens pot generar també algunes complexitats a llarg termini. A l'augment en el que ho tenim tot tan a prop i deixem de moure'ns una miqueta més enllà de la ciutat, perdem de vista el que està passant tres barris o tres districtes més amunt del nostre. Si no sortim de l'Eixample per anar a nou barris, si no passem de Sants per anar a Sant Andreu, possiblement, perquè tot ho tenim a 15 minuts, perdrem de vista també la complexitat de la pròpia ciutat i aquesta globalitat, aquesta visió tan integral que tenim en una ciutat que és relativament molt compacta i relativament densa. Com ho veieu, Hila? Yes? I think 15 minutes is a recommendation. It's not a must. That means like little communities. Creo que 15 minutos es una recomendación, no es algo obligatorio. Eso significa que haya pequeñas comunidades donde se pueda ir a los sitios caminando. No es que todo lo tengas que tener a 15 minutos, pero es como esa recomendación, que al menos puedas ir caminando al colegio, caminando al hospital, caminando a varias tiendas, caminando al gimnasio, etcétera. Pero tenemos que mirar, es cierto, con unas lentes femeninas, porque estos 15 minutos de los que estamos hablando, espacios públicos, etcétera, yo no siempre me siento tan segura como, por ejemplo, los hombres, porque durante el día sí que me siento segura, pero hoy, por ejemplo, al mediodía estaba caminando, caminé hasta Decathlon, a 2 kilómetros. Ah, Decathlon. Caminé hasta el Decathlon, hasta una tienda, el Decathlon,
Sí. Sí, y que estaba a una cierta distancia, es un gran centro comercial, y no me sentía allí tan segura. Lo que intento decir es que las mujeres no sienten lo mismo que los hombres cuando están recorriendo esos 15 minutos, y si queremos fomentar la economía y asegurarnos de que todo el mundo se sienta seguro, es un ejemplo, es simplemente en Tel Aviv hay áreas donde también donde una se siente segura y otras donde no nos sentimos seguras, y depende de nosotros pues poner más luces o poner más cámaras o para que la gente se sienta más segura, la gente vaya allí a comprar i a passear i para que se mueva la economia. És interessant que és precisament, i parlant d'espai públic, no? El concepte de seguretat, i en aquests 15 minuts, i també el concepte pràcticament de l'urbanisme de gènere, també, no? Que són dos elements també que bàsicament doncs, hem de poder posar sempre sobre la taula a l'hora de dissenyar ciutats i aquesta proximitat. Mavi. No, jo ja estic d'acord amb el que diu i em preocupa molt sempre el tema de la seguretat, i evidentment les ciutats que tenen una mirada femenina es construeixen ben segur d'una altra manera. Però jo voldria afegir, perquè em sembla que hi ha més elements, que la proximitat vol dir una aposta per una ciutat policèntrica. Sí, jo crec que no es tracta tant de fer limitacions, sinó de tenir les garanties o les possibilitats de poder viure, treballar, tenir uns serveis, etc., però no estrictament restringit. O sigui, no és una limitació, sinó una oportunitat. I això ho fa una ciutat policèntrica que aposta, jo crec que Barcelona ho ha fet i espero que ho segueixi fent, per tenir no un nucli central, sinó diversos nuclis centrals. I apostar per tenir policentrisme vol dir apostar per repartir determinades institucions, determinats nuclis d'interès, determinades activitats econòmiques. No farem una ciutat de proximitat només, en la meva opinió, potenciant determinat tipus de comerços, que per cert és ben interessant fer-ho, però hem d'aconseguir que tinguin motors, que tinguin capacitat doncs, per tirar endavant. A mi em semblava que aquest tema era fonamental. I l'altra qüestió que també em sembla molt important és, ho he dit abans, no? La diversitat. És a dir, si una ciutat tot és igual, tot és homogeni, no té identitat. No té identitat. Aleshores, quan es fa una qüestió de paisatge urbà, estàs intentant no només fer un disseny, sinó tenir en compte què podem aportar a la pluralitat, allò que ens identifica. I la proximitat també té a veure amb com cadascú de nosaltres ens relacionem, no? Jo pensava l'altre dia, parlant amb companys d'Abacus, que per què nosaltres som proximitat, la cooperativa Abacus, que té 1 milió de socis de consum i 600 persones sòcies de treball? D'un i dos, som molts, no? Per què és proximitat? Mira, aquest fin de setmana, cap de setmana, hem fet més de 100 activitats perquè els joves es relacionessin i aprenguessin temes d'estim construint robots dintre de les nostres espais, dintre de les botigues. Això vol dir interconnexió, vol dir capacitat. Però quan tu entres a una botiga, el Mario, la Pepi i la Marici, que t'atenen, tenen el mateix capital social que tots i, per tant, són copropietaris també. Això és proximitat. És a dir, la proximitat és com et relaciones, com t'ho sents propi i com aportes a la diversitat. Quan estem construint el Sant Jordi de Barcelona amb el Gremi de Llibreters, estem fent proximitat. Jo crec que la proximitat són fets concrets que tenen que veure amb el compromís amb el territori. Però això vol dir assumir que el compromís amb el territori és fer visible la diversitat des de la pluralitat. I, entre altres, les de les dones. La veritat és que has entrat també en un tema, i en tractarem una mica després també, que és tot el punt de vista d'aquesta economia més social, més solidària, el cooperativisme també i com fa proximitat. Però abans d'entrar aquí, també per seguir una miqueta el fil del que estàvem parlant, per no anar desviant temes, que si no acabem de deixar els debats una miqueta a l'aire, Elisabet, aprofitant el que comentava la Mavi, parlàvem de
aquesta ciutat policèntrica, i això passa d'entrada pel propi impuls que fa una administració municipal descentralitzant serveis, amb aquesta descentralització i facilitació de l'activitat econòmica amb el que són, doncs, les unitats, en aquest cas els districtes, per exemple, també, i serveis de proximitat. Des de Barcelona Activa també estem intentant, doncs, tenim diversos punts d'atenció a diversos districtes per facilitar activitat econòmica, ocupació i al final interconnexions, que és el que es tracta, que és un rol de l'administració. Però també l'altre element, i anava tot una mica barrejat amb el debat, és la part del planejament urbanístic. Com, per exemple, el debat de les superilles, que no és un debat menor en termes del que és la configuració d'una ciutat i d'una ciutat a nivell metropolità, però també a nivell del que són diverses zones específiques com a tal, centres de cadascun dels barris o dels districtes, tenen un rol en aquesta configuració de la pròpia economia de proximitat. Hi ha una, i deixaré que tu segurament ho expliquis millor, però hi ha algunes teories, no? Una que explica que les superilles, lògicament, doncs, permeten precisament no només pacificar, sinó aprofundir en aquesta economia de proximitat i fer una ciutat més habitable, i més en una ciutat com la nostra, densa, compacta, molt de vehicle, molta activitat econòmica concentrada en poc espai. D'altres també, que el que et venen a dir és que precisament genera unes certes desigualtats, perquè quan crees una superilla i un espai pacificat en algun lloc, estàs trencant també una dinàmica més àmplia. Un exemple dels que s'ha posat sobre la taula és de vegades el tema de l'Eixample. Un districte que és eficient en termes d'usos i d'ordenació, i que al crear una superilla en una zona determinada distribueix o redistribueix cap a altres zones del mateix districte les externalitats més negatives, i per tant pot crear també un districte de primera i de segona. No sé com ho veus tu, això. Aviam, parlar de la superilla es fa difícil quan encara no s'ha posat en marxa. Els que estem a l'acadèmia, com que no podem contrastar, hem de fer ciència-ficció i no ens agrada gaire. Però la superilla no està tan clar que sigui un invent tan fantàstic per tothom, perquè a la superilla hi ha activitat econòmica, que no sabem com gestionarà aquests canvis d'ús del sòl i del trànsit. Pot ser que la superilla, perquè serà, si funciona un lloc molt atractiu, segur encarirà l'habitatge, segur pujarà els lloguers, i pot ser que hi hagi part de la població que això no ens agradi gentrificació, però és inevitable, passarà, passarà. I per tant, si no ha de passar, s'han de posar els instruments, si es vol fer, perquè passi, perquè això no passi, per tant, no s'exclogui la gent. I un altre tema important, purament circulació, no? A Madrid tenen una cosa petitona que es diu Madrid Central. Molt petitona, eh? No, és perquè Madrid és petitó. I han intentat, pues, fer una realització del trànsit perquè no entrin cotxes i reorganitzar. I això sí que ja ho hem estudiat bé i tenim evidència clara. Què ha passat? Que el trànsit s'ha anat per fora. I els que estan a la frontera de Madrid Central són els que estan patint ara de forma molt intensa aquesta realització que, com que allò és tan petit, potser aquí serà més gran i no ens passarà. El que jo vull dir és que és un projecte molt gran i que no sé si s'han pensat prou bé tots els impactes, i que això, els que volem estudiar, diuen que ho posin en marxa i aviam si funciona. No, al tanto que hi ha coses que ja es veu a venir que pot ser que passin i que seria bo que es tinguessin en compte, i que no tothom pot sortir-hi guanyant. No tothom. Mm-hmm. Alguna opinió diferent o per complementar el que comenta l'Elisabet? Que parli ell. Guillem. Jo he de parlar de superilles. No, era per si teníeu tema de superilles. Si no t'anava a donar pas, però veig que és un debat, perdona, Guillem, és un debat que la ciutat existeix, sí. I veig que aquí el matem ràpid. Per tant, bueno, tant perquè és un tema molt d'urbanisme i sí. És un tema que no podem entrar en 5 minuts. En tot cas, per això dic com afecta l'activitat econòmica. No, escolta, com no volem defugir, deixem tornar al principi. És a dir, amb superilla o sense superilla, però millor amb superilla, el que en la meva opinió és imprescindible és garantir que hi hagi economia de proximitat, i això vol dir mixtura d'usos. Si fem una distribució de la ciutat que no faciliti la mixtura d'usos, no avançarem amb l'economia de proximitat. Per tant, quin és l'equilibri entre residencial, activitat econòmica, comerç, espais verds, quin és l'equilibri? Aquesta és la resposta que la ciutat té que donar de manera renovada contínuament. Però no oblidem, per mi és clau mixtura d'usos i densitats adequades, no podem fer ciutats extenses, i a la vegada aquest policentrisme tan important. Conyes a part. perdona. No. Guillem, Gila, després. Jo crec que la proposta és molt interessant, i crec que Barcelona s'està convertint en una ciutat de propostes interessants.
Algunes tenen el recorregut que han de tenir, no són un èxit a la primera, però crec que ens estem demostrant una ciutat de canvi, de voluntat de canvi, de pacificació del trànsit i de canvi dels ítems i dels valors tradicionals. Per tant, jo les he de valorar sempre positivament. Ara bé, estic d'acord amb que generen una sèrie de distorsions per tal com funcionava la vida fins a dia d'avui, generen distorsions. Per tant, jo crec que el que necessiten és un recorregut ampli per anar equilibrant les coses negatives que hagin pogut produir i quedar-nos en les positives, però crec que les hem de valorar molt positivament des del punt de vista d'aquesta revitalització de la ciutat i del comerç de la ciutat i de la vida de la ciutat. Gila volia fer un apunt sobre això i entrarem després a parlar d'economia social, que era l'altra part de la intervenció de la Mavi, també. De las supermanzanas, las superillas como herramientas, no como valores. Se puede llamar esto supermanzanas, superillas, superillas, lo que queramos, pero a fin de fomentar la economía es preciso hablar sobre todo de valores, de la responsabilidad social empresarial, de la abertura, de que el sector privado se meta en nuestra propia responsabilidad como creadores de ciudades con el objetivo de hacerlo. Esto no se hace solo porque nos reunamos aquí para hablar del tema. Se trata de que el funcionariado, la administración diga sí y no, porque normalmente se nos solicitan permisos, quieren hacer cosas, siempre se les dice por qué no pueden, se les puede dar ese permiso para hacer eso que quieren. Siempre hay un abogado por medio, un superintendente, supervisor que le explica a la gente por qué no se le permite hacer eso. Cabe que entendamos que hemos de descubrir la manera de cómo decir que sí, cómo dar permisos, licencias, cómo abrir las puertas y así las cosas se producirán. Las supermanzanas son importantísimas, pero es solo una herramienta, no un problema. El tema es la manera humana de hacerlo. Me gusta que parlem d'eines, parlem de valors i parlem també d'aquesta necessitat d'entendre també el que el ciutadà, la ciutadania ens demana també com a administracions. Entrem ara en un bloc també per parlar d'economia social i economia cooperativa i solidària. És d'alguna forma una tipologia d'economia que es posa com a paradigma d'aquesta economia de proximitat també. A la ciutat, a les dades, sabeu que tenim també una estratègia que es porta desenvolupant els darrers 5-6 anys pràcticament per desenvolupar l'estratègia de l'economia de proximitat i l'economia solidària a la ciutat. Representa unes 4.200 empreses i organitzacions, cooperatives, mutualitats, societats laborals, fundacions, associacions. Estan creixent any rere any també. La crisi del Covid ha evidenciat també algunes dificultats, perquè les ha tingut el conjunt de l'economia, que pot tenir certs models econòmics, tant de mantenir un model de negoci d'àmbit més global també, en aquest context, però també un nivell que necessita molt d'aquesta proximitat, i hem estat uns mesos tancats, i per tant dificultava també moltes tasques, moltes funcions, moltes relacions que es generen també amb aquesta economia més propera, i segurament cap avançar cap a aquests models que incorporin els valors de l'economia social, que incorporin algunes de les bones pràctiques també i que puguin també en conjunt, des d'aquest àmbit, incorporar també algunes dels ensenyaments, de les pràctiques, de les innovacions que es fan a altres àmbits. Per tant, jo crec que, com dèiem abans, una mixtura d'usos a la ciutat és bona, una mixtura d'activitat econòmica en la que puguem complementar amb el millor de cadascun dels diversos models és interessant. Guillem, aquí sí que m'agradaria que donessis una mica la teva visió, òbviament, i per tant podeu complementar després, però comença't una mica amb aquesta idea, no? És el paradigma de l'economia de proximitat, l'economia social? Jo crec que gran part de l'economia social i solidària es basa en l'economia de proximitat. Diguem que potser l'economia social i solidària va més enllà amb la involucració de les persones i l'empoderament de les persones, però si repassem una miqueta, ara estem treballant la llei d'economia social i solidària a nivell de Catalunya, si pensem en els valors i requisits que nosaltres mateixos des de l'economia social ens definim, parlem d'impacte social positiu, crec que és una cosa vital per tot el que ha de portar també l'economia de proximitat. Parlem d'una transformació social feminista i d'igualtat de gènere, com representem, com presentem i com repensem les coses, també des de la mirada especialment femenina, que és una cosa que tradicionalment no hem fet, i la importància que això té per repensar la ciutat. Parlem de generació d'ocupació estable, de relacions laborals justes i de qualitat i equitat salarial. Tot són coses que crec que l'economia de proximitat
té, contempla i ha de potenciar. I abans parlava de compromís amb el medi ambient, arrelament al territori, transparència sobre l'activitat i el govern. I una cosa que crec que és molt important també, que és el tema de la intercooperació, no? I quan parlem d'economia de proximitat, la Mavi deia, som una cooperativa en aquest cas molt gran. Dius, bueno, però és que això no és contraposat a l'economia de proximitat. I aquí hi ha dues reflexions, crec. Un és que el tamany, i torno al que comentava, la proximitat no és només la distància, sinó com fas les coses i com t'apropes a les persones. Per tant, la Mavi es referia des d'aquest punt més efectiu del tracte de les persones. Una entitat molt gran també pot ser economia de proximitat, arrelada per descomptat, i un projecte històric i de país, no? I l'altre és que també el món de l'economia social té una tradició i un valor que és la intercooperació. És com arribem a fer escala, no des del créixer com a entitat, sinó amb la relació amb el nostre entorn directe, no? Crec que és un debat molt interessant, com a vegades sempre diem no és possible fer certa economia si no ets molt gran. Bueno, si ets molt gran o si no ets capaç d'intercooperar i de generar les aliances necessàries per afrontar certs reptes, no? Això crec que és un valor que també té molt al darrere, és un ADN de l'economia social i solidària i molt important també perquè aquesta economia de proximitat no es redueixi només al petit comerç de barri, sinó que permeti també un desenvolupament econòmic important. En aquest sentit, i parlaves d'intercooperació, i evidentment parlaves d'impacte social positiu, però parlant d'intercooperació i parlant de transversalitat, no? Hi ha alguns àmbits de l'economia social que segurament són els que estan més desenvolupats, diguéssim, l'economia de les cures, en l'àmbit cultural, per exemple, també, o en l'àmbit de la mobilitat, o en l'àmbit energètic, que comença, hi ha projectes, no?, com, lògicament, som energia molt, molt potents. Hi ha alguns àmbits que, lògicament, li costa més entrar també a l'economia social com a tal. A què creieu que es poden deure aquestes dificultats, no?, també? És a dir, que l'economia social, d'alguna forma, doncs, està molt arrelada en alguns àmbits i en uns altres no. Si volem que sigui també doncs, un model de l'economia de proximitat en general, i esmentaves el comerç, que ara en parlarem també, doncs, aquí segurament no està tan arrelat, a banda d'alguna experiència específica en termes de supermercat cooperatiu o alguna cosa d'aquestes. Com veieu que es podia intentar transversalitzar una mica més aquests àmbits? Tal com comentes, jo crec que ara mateix, a dia d'avui, la realitat de l'economia social i solidària de Barcelona és important, a Barcelona i a nivell de Catalunya, no? Estem presents alimentació, energia, mobilitat, cultura, l'atenció de les persones per descomptat. Sí que és veritat que hi ha certs espais on la necessitat d'inversió inicial és un dels grans reptes que provenint d'iniciatives més petites, costa fer la inversió inicial, costa posar-se a treballar, costa fer grans projectes. Aleshores, creiem que sí que és important aquí el comptar amb l'experiència d'entitats de l'economia social que tinguin altres espais i que vulguin entrar amb noves activitats, i això està passant per una banda, i també és important la involucració de l'administració pública creient en aquest tipus de polítiques per fer possibles algunes activitats, el desenvolupament d'algunes activitats. A Barcelona és molt clar que les del turisme. El turisme és una de les grans activitats de la ciutat i, en canvi, l'economia social i solidària no hi té una presència important. Per tant, quan treballem aquestes coses, crec que hem de diferenciar dos espais, no? Uns espais, tal com comentaves, amb l'atenció a les persones, on sí que tenim una presència molt important, en el tercer sector hi té una tradició important i som molt presents, amb la cultura també som molt presents, ens estem desenvolupant en temes energètics d'una manera, crec que, molt important, i d'altres que són reptes, i reptes que hem d'encarar i que hem de donar resposta perquè creiem que és molt important per la ciutat. Mavi, mentre et dono la paraula, si ens podeu acostar el micròfon un momentet, perquè li volia donar la paraula a l'Esther Vidal, la directora d'Economia Social de l'Ajuntament, perquè li vull fer una pregunta també al fil del debat que estàvem tenint. Mavi. Ah, sí. A veure, tot i que l'economia social i el cooperativisme és molt minoritari, dintre de l'economia hegemònica té un pes significatiu i el que és ben segur és que està en totes les activitats. És a dir, qualsevol cosa que fem durant el dia ho podem fer amb alguna empresa d'economia social.
Jo crec que l'important és que siguem conscients de que volem ser útil i tenir resultats, volem donar respostes, perquè no volem només estar perquè ens sembla que és bonic, volem estar perquè volem donar respostes. I quan jo deia abans, quan tu entres en una botiga de Bacus, tens que saber que tots els que t'atenen tenen el mateix capital social i participen igual en els resultats, això és una mostra d'economia social. I quan dic fem més de 100 activitats cada cap de setmana perquè hi hagi accés a l'educació i a la cultura, quan dic organitzem unes activitats en open arts per fer visible activitats d'altres entitats socials, estic dient això és la vocació de l'economia social. Interès col·lectiu, compartir la propietat, ser útils i sobretot ser referent. I quan Abacus vol fer producció de continguts i distribució de productes des de la pluralitat i des de la identitat, està fent economia de proximitat, però està fent economia social perquè ho fa des de l'interès col·lectiu. I això, a més, crec que ho hem de fer sempre en cooperació amb altres que no són de l'economia social, perquè som minoritaris. Ojalà fossin majoritaris, jo no tindria problema, però sóc conscient de que són camins que tenen que fer-se sumant. I per sumar hem de cooperar i hem de ser nosaltres, hem de tenir permanentment aquest repte de ser els millors, de fer el millor possible allò que és el nostre objecte des de l'empresa d'economia social. Avui no ens pot acompanyar Álvaro Porro, el comissionat d'Economia Social de l'Ajuntament, per un tema de, no sé què ha passat, de les coordinacions d'agenda, està en un altre espai. Esther, ens acompanya la directora, l'Esther Vidal, la directora d'Economia Social de l'Ajuntament, i a mi li volia preguntar, perquè una mica el fil del debat, i debats que hem tingut nosaltres també doncs, allà dins de l'Ajuntament, no? Com a estratègia i com a política pública de foment de l'economia social és molt recent a nivell del que és l'Ajuntament. Fa 6 anys, pràcticament 7 anys, que ho veu començar a impulsar. I lògicament, quan parlem d'emprenedoria, parlem d'ocupació, parlem d'innovació, etcètera, d'innovació socioeconòmica, moltes vegades mirem quines són aquelles formes, no, aquelles transversalitats, aquelles interconnexions que tenim entre el que seria l'economia social i l'economia més tradicional, que la tenim més estesa per altres àmbits. No? Volia conèixer una mica també la teva opinió a l'hora precisament de les facilitats i les dificultats, avantatges i desavantatges de poder impulsar una economia que no està tan arrelada però que evidentment té un pes i que creiem que és important també que es vagi desenvolupant a dins d'aquest entorn econòmic, diguéssim, més tradicional i per tant des de l'àmbit públic. Bueno, gràcies, Fèlix. Sí, bueno, jo penso que amb el que ha sortit a la taula, clarament doncs, aquesta economia social i aquest teixit que ja és una realitat a la ciutat és un protagonista important d'aquesta economia de proximitat. No? D'aquesta proximitat entesa en sentit ampli, no? Que també m'agradava, no només propera en la distància, sinó propera a les persones, atén a les seves necessitats i també un element molt important que ressaltava la Mavi, no? Generant relacions econòmiques en el treball amb els clients i la clientela, amb aquests espais d'intercooperació que comentava el Guillem. Per tant, també generant relacions diferents o basades en aquesta cooperació a nivell econòmic que permeten fer aquest salt. No? Aleshores, és un teixit d'empresa més aviat petita, no? Amb dificultats amb reptes importants de finançament que fa difícil entrar en alguns d'aquests sectors. Aquest és, per exemple, un dels reptes que vam identificar amb l'estratègia, no? I per això estem treballant ara conjuntament de poder impulsar fons d'inversió amb lògiques de capital pacient que permetin, per exemple, doncs, generar instruments perquè l'economia social pugui fer-se plantejaments d'entrar en nous sectors, en nous àmbits, nous projectes amb instruments com aquest, no? L'estratègia la treballem conjuntament, també aquesta intercooperació, no? Com no pot ser d'una altra manera, entre l'Ajuntament i les entitats de l'economia social, aquest colideratge amb l'ESCAT, la vam fer durant el 2020, i bueno, nosaltres tenim el nostre compromís, no? També concretat en el Pla d'Impuls de l'Economia Social i Solidària, i entre ells doncs, treballem alguns instruments i algunes infraestructures que pensem que han de ser claus també per ajudar en aquest creixement, en aquest enfortiment i en aquesta, en definitiva,
que l'economia social i solidària també tingui encara major capacitat de resposta en aquestes necessitats de, sobretot, contribució a la distribució d'aquestes desigualtats, però no només, no? Reptes de transició tecnològica, de sobiranies vàries que comentàveu, etc. Per això estem impulsant a Can Batlló, també conjuntament, un centre, no?, cooperatiu d'impuls de l'economia social i solidària, que també ho estem fent conjuntament amb el teixit de l'economia social i solidària i que esperem posar en marxa en algun moment del 2023, segurament cap a l'estiu, i que pugui ser un espai de referència, no? que es vegi, que es pugui tocar, que aquests reptes es puguin repensar i treballar conjuntament, doncs, per també abordar-los des d'allà. I per últim destacar també aquesta importància de treball de generació d'estratègies sectorials per l'impuls de l'economia social i solidària, no? Amb alguns d'aquests reptes socials fonamentals, com la transició ecològica i energètica, que ja hi ha impulsos que s'estan impulsant projectes molt importants, que penso que ens sentirem a parlar i que aportaran, no?, noves maneres i noves solucions també per a la ciutat, però també la incorporació i aquesta mirada també més àmplia en el sentit de les cures, en el tema de l'alimentació, en el tema de l'habitatge, que també s'estan fent polítiques importants des de l'Ajuntament que estem col·laborant. Bueno, i penso que són instruments que han de permetre aquest enfortiment per també fer front a reptes que hi són, no? Reptes de l'escalabilitat, aquesta intercooperació que ha de permetre, no?, sumar per anar, i multiplicar per anar més lluny, però també del finançament i també de la qualitat de, no?, de les condicions de treball, aquest treball estable, que estable ho és, i a vegades tenim també el repte de que, no?, les empreses puguin ser més sòlides perquè pugui ser un treball de qualitat, etc. No? I bueno, ens ho creiem i aquí estem apostant per tirar-ho endavant. Uh-huh. Parlaves, i la pregunta és per qualsevol, fins i tot si tu mateixa, però parlaves d'instruments, d'infraestructures, de reptes socials. De fet, entre les coses que diem també, no?, que hem intentat, és que el conjunt de la nostra economia es vagi digitalitzant. I, per tant, aquesta digitalització afecta a la gran empresa, a l'start-up, als centres de recerca que estan innovant molt, a la petita economia, l'economia de proximitat, l'economia social. No? Tenim un programa, un projecte com el de Maig Impulsa, que precisament el que pretén també és ajudar a digitalitzar, doncs, a entitats de l'economia social. I en aquest sentit, recuperar una mica el debat del global i el local també. No? La Unió Europea també ja té una estratègia, darrerament, doncs, els darrers anys estan impulsant per potenciar l'economia social. I quan veiem aquestes palanques que s'impulsen també a nivell europeu, per tant, amb una mirada més alta o més elevada que la que podem tenir des de qualsevol de les nostres ciutats, per tant, des de la proximitat, com veiem l'evolució, el desenvolupament, les facilitats o les oportunitats que dona aquesta ciutat, la ciutat en termes metropolitans fins i tot, que és Barcelona, en relació a altres ciutats europees també, que estan també sota les mateixes palanques d'impuls de la pròpia Unió Europea, per tant, directrius comunes, però que, clar, cadascú compta amb uns actius, amb una tradició econòmica diferent. Com veus aquest punt de vista que aquesta ciutat nostra, diguéssim, doncs, facilita també aquest desenvolupament general de l'economia social? De la digitalització, perquè és un element obvi. Una ciutat que és un hub digital i tecnològic ha de poder contribuir en aquest sentit més que un altre. Mira, jo dos petits apunts i els hi passo en relació al que comentaves, Fèlix. Una, que jo penso que un potencial de Barcelona és justament aquest teixit, no?, que també es destacava aquest dematí, de moviments de la societat civil en tots els sentits, també en l'àmbit econòmic, no?, que és un nexe important amb l'economia social i solidària, però no només, i per tant una comunitat que també hem de vetllar per mantenir-la, i que el Covid aquí ha fet molt mal, i hem de veure també com es poden recuperar totes aquestes dinàmiques comunitàries, no? Però en tot cas és un potencial per poder fer aquest impuls de nous projectes que, a més, quan li posem la tecnologia, doncs tenen un potencial enorme. No? Podem parlar de digitalització, però també de plataformització, no? De tots aquests projectes que a través de la plataforma poden posar en comú tot aquest capital de diversos tipus, no? per poder respondre a necessitats diverses. I només última cosa, em fas pensar important el tema de la digitalització, no només a través del Maig Impulsa, sinó que també és una modalitat, no?, que un dels instruments que tenim per desenvolupar l'estratègia, les subvencions, en aquest cas l'Enfortim i l'Impulsem, més d'1.200.000 euros, no?, per al servei de projectes,
I aquesta és una modalitat important, una mirada important que ens cal posar en aquests moments perquè és un repte de l'economia social. Mm-hmm. Si voleu complementar aquesta explicació, un momentet, i mentrestant comencem, si tindrem 10 minuts per fer debat, si algú vol parlar, que aixequi la mà i si ens ajudeu a identificar la gent que vol parlar. Gila, sí, no, perdona, no, Gila primer, Mavi i Guillem, si voleu. I'll just, until somebody will refer from the audience, just to refer to the digitalization between cities. Difficult word. And yeah. Sometimes I think digitalization is overrated. What do I mean? It's about generations. We don't type anymore in a typing machine, right? My daughters are more digital than me, and I'm more digital than my parents. It's a tool, again. We have to make sure that we use that tool, that we don't allow to register for school by paper, but by digitalization. And so let's have some resources for that. But at the same time, let's give time to make the change. I'm sure the next generation will be totally digitalized. So we also have to be patient to our not old, but our premier generation, and to give them to be there, and also to allow them to talk if they want by phone, and to make that, because this is also part of boosting economy. Because if somebody sits back at home and cannot do anything because of digitalization, then we miss him and we miss economy. So let's not forget that. Mm-hmm. Mari? Sí, fa pocs dies una persona de la meva edat va fer una campanya de som vells però no idiotes. No? I és veritat, perquè a vegades sembla que no puguis fer res si no és a través de determinades aplicacions. Dit això, què vol dir? I estic totalment d'acord amb tu, que cal fer una transició en la que sigui possible, gastant una mica més, poder respondre o poder accedir a segons quines coses, digital o per telèfon o presencial. Dit això, em sembla imprescindible avançar en el procés d'aprenentatge de la digitalització i experiències i projectes com el Cibernarium, que he potenciat tant, em sembla extraordinari, i projectes com el Marketplace per als mercats em semblen imprescindibles. O sigui, bé, ara, a mi el que em sembla en aquest moment més innovador, si tinc que ser sincera, i no tinc clar com acabarem de resoldre el repte, és que crec imprescindible que els espais físics aportin valor. És a dir, l'espai físic, la botiga, ja no és el lloc on un va a comprar. No, és un lloc que han de passar coses, que has de poder descobrir, aprendre, relacionar-te, badar, i potser no comprar en aquell moment, i potser comprar per internet. Això és Abacus. Però tenen que passar coses. Això vol dir un concepte del comerç de proximitat molt diferent al comerç clàssic de qui despatxa. No, no despatxem. Passen coses. I això vol dir permanentment per fer possible la combinació de lo digital amb la qüestió presencial. Perquè us imagineu una ciutat que només existís a Amazon? I ho dic en un context que segur que tothom compra a Amazon. Encara no he trobat cap fòrum d'aquests que hagi dit algú no ha comprat mai, però és normal, perquè si està tot, és normal. Bueno, seràs... és normal. El que vinc a dir és, hem d'innovar, a més en els temes digitals, hem d'innovar en veure com fem la complementarietat entre lo presencial i lo digital. I especialment en l'economia de proximitat. Si no, les ciutats estaran mortes. I volem ciutats vives. T'haig d'explicar millor el projecte de Retail Lab. En tot cas, heu parlat de transicions i transicions digitals. I, home, la frase de Gila és una miqueta... No? La digitalització està sobrevalorada. Jo crec que en un context com el que estem aquí ens deixa una mica impactats. No sé si en paraules la idea seria, si algú té alguna intervenció, alguna pregunta directa amb algun dels o les ponents, que us presenteu, si veniu d'alguna entitat, d'alguna empresa, d'algun àmbit concret, i que siguem breus amb les exposicions, amb les preguntes, per si tenim torna. Des d'aquí, amb aquest... Jo no veig res, tampoc, per tant, si per aquí ens podeu ajudar des d'organització, perquè jo no veig res. Allà em sembla que hi ha una mà. Si ajudeu-nos, sisplau, perquè no... Ni com visera.
can put up the light es que no, no es veu res, no? No es veu res, no. Maybe. Jo mentrestant... Can you put up the light a little bit? Guillem, mentres... No, no. Fent esment al que comentava la Mavi, no? que al final fem reflexions de per què passen les coses, i per mi el consum és una de les grans claus de transformació social i de com canviem tota aquesta ciutat. No? I, evidentment, tot el tema de plataformes digitals, tal com s'han treballat i tal com les he introduït, crec que és un dels grans factors que ha fet molt, molt de mal en el nostre entorn i a les nostres relacions socials. No? Doncs aquí deixem de moment un punt més també per si hi ha alguna intervenció. Si no, puc fer un comentari. Sí, tant, si ves fent, si perquè no, si algú no m'indica res, jo no dono paraules, perquè és que no veig. No, un comentari d'alguna cosa que ha dit la Mavi. Em sembla aquesta idea de dir, tu has d'anar a la botiga a que t'ofereixin alguna cosa més del producte que compres, perquè el producte que compres, Guillem, poder tu no, però aquí, sí, Amazon, sí, no. T'ho ven tot, i clac. Tant. I a més, m'explico, per tant... Sí que podem anar pel tema de l'economia social, explicar que Amazon és molt dolent, Amazon no... Ho podem fer, però competir o no, però competir amb la facilitat que ens dona és de buscar una botiga que et doni experiència, que et doni el tracte humà, que et, doni la... que et diguin bon dia, Elisabet, com estàs? Ostres, bon dia, Elisabet, com estàs? No? Aquesta idea de dir... I penso que això és una forma que també el sector comerç ja ho està fent. Ja, jo crec que ja ho veuen. Però s'ha d'anar més en aquesta línia. Clar, Abacus és, diríem, el model excel·lent d'això, no? Però inclús les botigues més petites es pot anar en aquesta línia. Perquè si ens limitem només a anar a comprar aquell producte, no es pot competir amb altres plataformes, digui el nom que vulguis, que t'ofereixen ràpid, fàcil i te'l porten a casa. Per tant, això seria un altre debat, de com compaginar el comerç tradicional amb... plataformes i que hi hagin espais presencials. O sigui, jo crec que és possible i que, a més, necessitem plataformes que no cal que sigui només una plataforma, estem per altres plataformes també, però els espais presencials li donen vida a la ciutat. Perquè encara que les plataformes fossin totes d'economia social, mira el que dic, no li donarien vida a la ciutat. Tens raó. No, no. I... competir contra l'eficiència desmesurada és impossible, perquè som conforme a la màxima potència. No? I estem parlant de la ciutat, ja no et dic un territori del Pirineu on en 24 hores et porten el paquet que tu vols quan no tens cap tipus d'opció en adquirir-lo, sinó és anant a 3 hores de viatge. No? Vull dir que, òbviament, competir amb això, si no és afegint molt de valor a altres coses, és molt, gairebé impossible. Ah, sembla que per allà tenim una paraula, és l'única mà que veig aixecada, és l'únic que aconsegueixo veure. Si li podeu passar el micro, sisplau. Aixequem les mans i baixem els focus i així farem un mix més eficient. Sí, hola. Hola. Se ha hablado mucho de... Bueno, ¿puedes presentar, perdona, sisplau? Ah, sí, Eduardo Mendoza. Bueno, Eduardo Mendoza. se ha hablado mucho de la economía, ¿no? Del intercambio económico en las ciudades. Pero poco se ha hablado también, bueno, creo que lo mencionaba Guillem al principio, el tema de la energía, ¿no? De que se produce muy, muy lejos, luego la para traerla, para usarla y tal. ¿Desde qué punto se puede estructurar? De hecho, yo tengo un par de ideas, ¿no? Pero ¿desde qué punto se puede hablar de la economía de proximidad de la energía, ¿no? Como por ejemplo, todos comemos y eventualmente esa comida sale por algún lado, ¿no? Ya no es comida, pero es otra cosa. Y ese tipo de energía se puede aprovechar teniendo la tecnología adecuada en los lugares. Eso sería un ejemplo. La pregunta es, ¿cómo se puede hacer en la economía de la energía de proximidad? Gracias. Esta pregunta enlaza con el inicio de la teva intervenció, Mavi, que parlaves de si l'economia de proximitat té a veure amb la distància física o no, no? I després podríem entrar en el tema del debat sobre el quilòmetre zero, en la producció, amb el servei, etc. Si algú té alguna resposta o un comentari a la pregunta? Des de l'economia social, el que estem desenvolupant és tot el tema de comunitats energètiques locals que tenen referència a l'aprofitament del sol i a la generació de comunitats energètiques en base a l'autoproducció i a la capacitat de vendre l'excedent. No?
Jo crec que l'economia circular, per dir-ho d'alguna manera, i tota la capacitat de treballar en aquest sentit, del reaprofitament i de la vida del no rebuig, és un dels grans reptes de la ciutat també, i que també es pot relacionar d'alguna manera amb l'economia de proximitat. I crec que també en aquest sentit l'economia social és un espai on s'hi està treballant, on s'està innovant. Tenim un avantatge de l'economia social, que som la... M'agrada parlar d'intel·ligència col·lectiva, no? Vull dir, les persones pensen en col·lectiu i fan projectes a partir d'aquesta capacitat de compartir idees i de compartir projectes. Per tant, jo no coneixia la capacitat energètica de produir, de deixar de produir amb el que mengem i deixem de menjar, però sí que puc assegurar que s'estan treballant moltes iniciatives al voltant de l'energia per poder fer front a aquesta greu crisi energètica. Tant ara, el tema de l'energia fa molts anys que en parlem. Fins ara semblava que fos un tema utòpic de 4, que estàvem contaminant el planeta. Ara, com la benzina la tenim a 2 euros al litre i el quilowatt hora ja no sé quin preu, doncs ha passat de ser un problema de primera necessitat, ja no per un tema ecològic, sinó per un tema de preu. Per mi, dius, mira, benvingut sigui el problema de preu si al final ens porta a fer la reflexió i a buscar una solució. El sector de la restauració, que tenen projectes de restaurants sostenibles també, igual tindrien alguna cosa a dir, però com que no sé si hi ha algú aquí... Esther, sí, el micro aquí, sisplau. Si hi ha alguna mà més aixecada, que sigui el següent, que no us veig tampoc, per tant... Jo volia tornar un moment molt ràpid al tema de la plataformització, per dir que és una paraula també difícil de dir, però... i entenent les alertes que també es posaven, però jo sí que crec que és un gran instrument que es pot posar al servei de l'economia de proximitat i de les persones i bueno, per exemple, un projecte com Som Mobilitat, no? Que és un projecte de solucions compartides de mobilitat, que també, no? A l'hora d'utilitzar la plataforma ho fa d'una manera determinada, amb unes relacions determinades entre les persones que fins i tot són les propietàries de la plataforma o dels seus vehicles, però també de la manera de relacionar-se, de participació i en la presa de decisions o no, però en tot cas en aquesta participació en el projecte, no? Vull dir que és tot un món que s'obre i també una oportunitats per realment resoldre alguns d'aquests reptes que tenim per davant i que es pot fer amb criteris i valors de l'economia social i solidària. Sí, hi ha un camp ampli a explorar. Estem fora de temps. Si algú de vosaltres vol fer una petita intervenció, doncs, per acabar de treure alguna posició concreta, algun titular que parlàvem abans, algun headline, Hila. Not headline, but a wrapping up. I think in the time, you know, of these times with Ukraine and the refugees, we have to open our hearts and our hands to receive them, and they will also be part of local economy. Usually refugees are the first ones to push local economy, and I think at these times we should take it in consideration and look for them. Doncs la veritat és que crec que és un final de sessió molt bo, fent un recordatori també doncs, al conflicte, a la invasió que s'ha produït a Ucrània i com precisament això està impactant amb les persones. Aquest matí el Pere Navarro, el delegat del Consorci de la Zona Franca, ens ensenyava també unes imatges de Mariupol, com era abans i després d'aquesta invasió i dels bombardejos, i realment com està afectant a la vida de les persones, algunes de les quals segurament estan venint cap aquí o estan ja a les nostres ciutats, ho hem de tenir en compte. Gràcies per la reflexió, moltes gràcies per ser en aquest debat i gràcies també doncs, per l'assistència.